Des de l'any 1988, en el marc de la Festa Major de Granollers, se celebra la convidada dels gegants de la ciutat, en la qual els amics dels gegants i capgrossos de Granollers conviden a una colla perquè passin el dia amb ells. Enguany, la colla convidada ha estat la colla de Molins de Rei, que ha portat els quatre gegants, els vells, en Miquel i la Montserrat, i els nous, en Bernat i la Candelera. Doncs per nosaltres haver vingut aquest any a la convidada dels gegants a la ciutat de Granollers és tot un honor. No sortim amb els gegants vells i molt menys amb els quatre fora de la nostra població, excepte casos molt, molt, molt excepcionals. I quan vam rebre la invitació dels geganters, la veritat és que vam valorar-ho conjuntament amb l'alcaldia i amb l'Ajuntament de la nostra vila i vam creure que l'ocasió s'ho mereixia i que Granollers tindria la visita dels quatre gegants de Molins de Rei, els vells, els centenaris i els nous, que aquest any fan 28 anys. Totes dues colles es van reunir a la plaça de Maluquer i Salvador dissabte al migdia, on van començar una cercavila que va transcórrer per diversos carrers de Granollers fins a acabar a la Porxada, on va tenir lloc el Ball del Colom i els va rebre l'alcalde Josep Mayoral. La diada dels gegants va acabar a la tarda amb una altra cercavila, en la qual també hi van participar el Colom i els capgrossos.